Bona tarda, soc Maribel Rubio, estudiant del grau de Comunicació i us voldria presentar el meu treball fi de grau. El tema que he escollit per al treball és la comunicació de l'Assemblea Nacional de Catalunya, de Convergència Democràtica de Catalunya i del president Mas envers el procés sobiranista que s'està donant a Catalunya. I quina és la hipòtesi del meu treball? Si la comunicació de l'Assemblea Nacional de Catalunya ha tingut més capacitat de convèncer els públics que la comunicació de Convergència Democràtica de Catalunya i que la del president Mas. I per què em plantejo fer el treball sobre aquest motiu, sobre aquest tema? Doncs perquè com a militant de CDC hem sortit al carrer en diverses ocasions per parlar del procés que s'estava donant a Catalunya i per transmetre a la gent tots aquells temes que podien ser del seu interès i que podien ser decisoris per prendre una decisió i que la gent estés informada. I quan he sortit com a política al carrer he percebut una certa distància amb el grau de confiança de la gent, perquè això és a nivell municipal i per tant coneixes a molta gent a la ciutat, i he percebut una certa distància o inclús una certa desconfiança a l'hora de parlar amb nosaltres. Quan hem sortit amb el barret de l'assemblea, és a dir, amb la samarreta posada o en qualsevol dels esdeveniments que l'assemblea ha organitzat a la ciutat, he percebut com a més il·lusió, com a més confiança en nosaltres, malgrat ens coneguessin i ens identifiquessin amb unes sigles. Inclús he percebut, ens han donat ànims i ens han esperonat a continuar treballant pel procés. Així doncs, veient tot això, jo decideixo que ha d'existir o que podria existir alguna diferència en els tipus de comunicació, les estratègies inclús que duien a terme uns i altres i que calia potser analitzar-ho. Aleshores el que jo he fet és dividir tant el capítol de l'Assemblea Nacional de Catalunya, el de Convergència com el del president, en 4 parts. Els antecedents, per posar una mica en antecedents d'on ve cadascuna de les entitats, o inclús el president, la seva biografia política, l'estratègia comunicativa que s'ha fet servir, el tipus de comunicació que han utilitzat i les accions de relacions públiques que s'han fet. Com a assemblea m'ha sobtat molt veure la transcendència de la comunicació en la creació de l'assemblea. Després de la consulta o el referèndum que s'organitza el 2009 a Premià, amb l'objectiu de saber quin percentatge de persones voldrien la independència de Catalunya, hi ha 4 persones que ja havien estat en política anteriorment, que perceben que hi ha una certa il·lusió en la gent que va votar. És igual la gent jove com la gent més gran i, per descomptat, els motius segurament ben diferents, no? Però l'objectiu és comú. Aleshores, ells 4 s'ajunten i comencen a parlar de com poden tirar endavant això i creuen, després d'haver vist el que ha passat amb el Grat, que podria ser possible. I entre ells 4 comencen a pensar en quines persones els podria interessar col·laborar en el projecte. I comencen a veure que hi ha una quarantena de persones que podrien fer-ho, però que entre ells hi ha unes certes diferències en quant a personalitats, no? O en quant a egos. I el que decideixen és crear una estratègia comunicativa molt interessant, que és crear un servidor a la Índia, contractar un servidor a la Índia i crear comptes de correus numerats, sense noms. I per tant, la gent que participava en els debats i que feien aportacions molt interessants ho feien com un número, no sabien qui parlava amb qui ni qui deia el que aquí. Aleshores, després d'haver fet una sèrie de debats i participacions i fer aportacions molt importants i extreure resultats molt interessants, després d'uns 8 o 10 mesos es troben, fan una trobada i veuen quines cares eren els números amb els que havien estat parlant fins aleshores i coincideixen en deixar els egos d'una banda i tenir en compte la importància del que havien fet,
la importància de la feina que havien estat fent durant aquells 8 o 10 mesos. A partir d'aleshores es convoca l'Assemblea Constituent, es constitueix l'ANC, evidentment tot de forma assembleària, s'escull la presidenta, la Carme Forcadell, i a partir d'aquí es comença a treballar. El 2010 hi havia hagut una manifestació ja en la que s'havia plegat més d'1.800.000 persones a Barcelona, fet gens més preable, i l'Assemblea, el primer gran esdeveniment que organitza és el 2012, una manifestació a Barcelona, i també s'apleguen entre 1.800.000 i 2 milions de persones. Això és un gran esdeveniment organitzat i per tant aquí calia molta estratègia, calia molts col·laboradors, molts voluntaris i molta formació d'aquesta gent per organitzar tot tal com s'havia previst. Després, l'Assemblea Nacional de Catalunya ha organitzat altres grans actes com la Via Catalana que travessa Catalunya de nord a sud, una cadena humana que travessa Catalunya de nord a sud, la V baixa, que com diu la denominació era 2 carrers de Barcelona que conformaven una V baixa que identificaven amb Victòria i en d'altres significats, i per tant tot això són accions no només de relacions públiques sinó grans accions de comunicació, és a dir, l'Assemblea amb tots aquests grans esdeveniments està demostrant una gran força de país, una gran força de la gent, i estan comunicant moltes coses alhora. Estan comunicant a les autoritats catalanes que s'han de prendre decisions, estan comunicant a les autoritats espanyoles que no és gens menystenible el que està succeint a Catalunya, i estan comunicant a l'exterior, a la resta del món, que els catalans estan reivindicant el seu dret a decidir, que fa molt de temps que ho estan fent i que aquesta vegada s'ho han pres seriosament i que volen tirar endavant. A partir d'aquí hi ha diferents tipus de comunicació. La comunicació que ha emprat l'Assemblea és una comunicació molt directa, molt clara, molt repetitiva. El discurs de Carme Forcadell i de les persones que han parlat en nom de l'Assemblea ha sigut un discurs molt clar, molt contundent, molt repetitiu, per tal que l'objectiu, el missatge quedés a la retentiva de la gent que el rebia. Què ha fet CDC? CDC el que ha fet és afegir-se a l'Assemblea en tots aquests grans esdeveniments, jo crec molt encertadament, perquè la unitat fa la força, i això és així, i en molts tipus de comunicació han coincidit. L'ANC s'ha conformat amb una direcció nacional i amb diferents assemblees territorials, i per tant han creat una estructura que fos de comunicació bidireccional. L'Assemblea anava prenent iniciatives, però anava enviant a les assemblees territorials el que havien previst que es podia fer i esperaven resposta d'aquestes assemblees territorials per tal de copsar el que el territori deia i poder anar fent les coses de forma que tothom estigués d'acord. Convergència Democràtica de Catalunya està conformada de la mateixa forma, hi ha una direcció nacional, hi ha una sèrie d'assemblees territorials que nosaltres li diem comitès locals, i s'ha fet una mica així també. També hi ha hagut una mica de comunicació bidireccional. El que passa que sí que és cert que els partits polítics convencionals actuen una mica més de forma piramidal. Però en aquest cas és cert que al territori hem tingut una certa màniga ampla per organitzar esdeveniments o actes juntament amb l'assemblea territorial de cada un dels nostres municipis per poder prendre decisions territorials o del propi municipi i actuar de forma inclús conjunta. Ens han permès el fet d'anar conjuntament o de forma separada. Què més podem dir del tema de les accions de relacions públiques? Hi ha hagut accions molt importants, com per exemple és la gran assemblea que va fer l'ANC a Tarragona a la plaça de Braus, a la TAP, on els seus socis van exercir el seu dret a vot i van prendre una sèrie de determinacions.
Què hi ha hagut de bo amb tot el tema de la comunicació entre Assemblea, Convergència Democràtica de Catalunya i la gent? Doncs que hi ha hagut el famós esquema comunicatiu que tots coneixem, no? Emissor, missatge, receptor. Doncs què ha passat aquí? Que s'ha utilitzat l'emissor, missatge, receptor i ha tornat. És a dir, hi ha hagut una comunicació direccional. Això, sumat a la gran cobertura que han donat els mitjans de comunicació, a tot el que implicava, tenia quelcom a veure amb el procés, i afegit als avenços tecnològics que avui tenim, no? I les xarxes socials i els mitjans de comunicació a internet, doncs ha fet que el missatge s'aconseguís enviar a molta més gent. Hem aconseguit que aquest missatge arribés a molta més gent. En els tipus de comunicació, més aviat en l'estratègia comunicativa, tant des de l'Assemblea com des de Convergència, s'han utilitzat, des de l'Assemblea, sobretot, persones de la societat civil, que podien perfectament pertànyer, al món de la cultura, que estaven recolzant el missatge. Sobretot, des de l'Assemblea s'han recolzat en persones amb un cert prestigi en el seu sector, economistes o empresaris, perquè donguessin la seva opinió envers el procés i recolzessin els arguments que des de l'Assemblea s'estaven donant. En definitiva, comunicació. En definitiva, aquestes persones el que estaven fent és comunicar i recolzar la comunicació que l'Assemblea estava donant. Com s'hi ha afegit Convergència en aquest sentit? Doncs Convergència el que ha fet, a més d'evidentment parlar als grans públics, igual que l'Assemblea, i parlar sectorialment, igual que l'Assemblea, també han utilitzat els seus grans quadres de comandaments, que molts d'ells estan ocupant llocs de responsabilitat al govern de la Generalitat, i els han utilitzat per fer conferències o per fer trobades sectorials o per fer rodes de premsa i parlar del procés envers el sector que ells estaven tocant. Dic el tema sectorial perquè és evident que els missatges s'han dirigit a nivell global a la gran massa, als grans públics, a tota la gent de peu, però també s'han empleat en fer missatges sectoritzats, és a dir, han utilitzat tant persones famoses com persones anònimes per plantejar els seus dubtes. I els dubtes d'una persona jubilada no són els mateixos dubtes d'un jove i no són els mateixos dubtes d'una persona a l'atur o d'una persona que li preocupa l'estat del benestar. I per tant el que han fet són missatges sectoritzats per tal d'anar clarificant els dubtes que poguessin sorgir a una part de la ciutadania i, a més d'això, hi ha hagut un missatge general. Sota el meu criteri, quines són les coses més importants o quines són les coses que millor s'han fet en aquest cas? Sobretot escoltar. Hi havia un full de ruta traçat tant per part de l'Assemblea Nacional de Catalunya com per part del CDC que ha pogut anar-se modificant en funció del que la gent ha anat demandant. És a dir, no ha estat un full de ruta estricte, s'ha pogut anar modificant i per tant això afavoreix la bona marxa de tot el que s'ha estat fent fins ara en el procés. Com ha intervingut el president? Jo crec que el president ha intervingut d'una forma clara, amb missatges també molt contundents, però lògicament el discurs del president no ha estat com el de la Carme Forcadell, perquè el president Mas té que exercir un discurs molt més institucional, calculant les paraules i mesurant molt bé les paraules que diu, perquè s'han de mantenir els equilibris polítics que en aquests moments recolzen el govern de la Generalitat i, per tant, les susceptibilitats estan molt altes i es podien ferir. I, per tant, el discurs del president Mas segurament no ha estat tan clar com el de la Carme Forcadell o tan directe. Clar sí, perquè també ha utilitzat
paraules molt planeres, però no potser tan directe. I per tant, malgrat el president ha augmentat moltíssim la seva valoració com a persona i com a polític, perquè molts catalans que segurament no votaran o no han votat mai les sigles que el president representa, doncs estan orgullosos de com el president ha actuat envers el procés, però el seu missatge no ha arribat igual que el de la Carme Forcadell. El que jo he detectat amb les enquestes que he fet a les persones que estan vinculades al procés, i moltes d'elles directament, a través d'accions que s'han anat fent, és que quan preguntes, per exemple, quin és el missatge més important que l'Assemblea transmet, doncs la resposta no és unànime i, per tant, entenc que tothom té al cap que és la independència, però que no tothom ha identificat aquest com el missatge objectiu. Quan preguntes qui ha estat més clar en les seves exposicions, la resposta majoritària és Carme Forcadell, i per tant entenc que les respostes han sigut molt, molt objectives, i jo he demanat que així fos perquè l'anàlisi també pogués ser objectiu. Per tant, i concloent una mica, entenc que l'estratègia ha sigut molt similar. Hi ha hagut una estratègia global, una estratègia sectoritzada, una estratègia molt ben mesurada, els tempos dels missatges quan es anava dient, s'ha anat modulant en funció de com anava avançant el projecte. El tipus de comunicació també ha estat molt semblant, malgrat el del president Mas se diferencia una miqueta pel fet que el president parla en representació institucional, si tu vols, més d'una vegada, o la majoria de les vegades. La gent, en general, doncs, està molt desenganyada de la classe política en general, i per tant hi ha una desafecció política important, i aquest pot haver estat un hàndicap pel qual doncs, els partits polítics en general en favor del procés sobiranista, i concretament CDC, en aquest cas, en aquest treball, doncs no hagin arribat de la mateixa forma que l'Assemblea. La gent s'ha identificat amb l'Assemblea perquè pensen que poden tenir major veu, poden tenir més influència a l'hora de prendre decisions i es poden sentir més representats. Per tant, hi ha un factor social important, sociopolític, que intervé en la darrera decisió de la gent, i per tant entenc que la idea prefixada de la gent, és a dir, la idea que ja ha estat sent preconcebuda, quan et transmet una persona que és polític o quan una persona que no ho és, doncs hi té molt a veure en la decisió final. Per tant, jo diria que la comunicació ha estat molt similar, que l'estratègia ha estat molt similar, que les accions de relacions públiques en moltíssims casos han estat comunes, i que el fet que el missatge de l'Assemblea hagi arribat molt més que el de Convergència Democràtica de Catalunya o del president només és una qüestió d'atenció dels públics, d'idees preconcebudes i d'entorn social en general.